Tapos, aquestes imatges de tranquil·litat, aquestes imatges ja d'estiu, amb una temperatura de la mà que va pujant, està entorn dels 23, 24, fins i tot 25 graus a les zones més arrecerades de la mà gran, amb aquest cel destapat, en aquest cas imatges del Canadà, on poden veure aquesta situació d'estiu, com dèiem, amb una temperatura màxima, que en aquest indret quedava entorn dels 28 graus, tot i estar a vorera demà, bon vespre. I és que han pujat els termòmetres, s'han enfilat fins als 32 graus, fregant els 33 a punts de l'interior de l'illa, també arribant als 30 cap en el sector d'Eivissa. Ara ho repassarem. Veiem les fotografies que ens mostren això que comentàvem abans des de Porto Colom. Poden veure aquesta mateixa situació, molta de gent ja a la mà, també des del Grau cap en el sector de Menorca. O des del Reguer, el cel destapat, mirant cap a la tramuntana, en general bona visibilitat cap al migdia, cel bufera, amb aquest cel emblanquinat. També ho veiem des de Sant Lluís, a Menorca, aquest cel blanquinós, protagonista durant bona part de la jornada. En aquest cas, també des de Sant Lluís, aquesta mateixa situació de platja, des de Llucmajor també, aquests núvols prims que eren present, com dèiem, sobretot el dematí i migdia, sí que al capvespre anaven a menys aquestes ennigulades que en general deixaven passar el sol o com a mínim el ressol. I acabem amb aquesta imatge de relats, de tranquil·litat, amb aquesta situació marítima realment espectacular, sobretot durant les primeres hores del dia, quan encara no ha entrat aquest embat. El que comentàvem, aquest ambient d'estiu, amb aquestes temperatures que van pujant, on continuaran fent durant aquests pròxims dies, avui amb aquestes màximes que, com dèiem, ja han arribat als 30 graus, en el cas de Sant Mateu, més baixetes, sobretot a punts del litoral, del Llevant, en el cas d'Eivissa, també de Mallorca, màxima de 26 a Porto Colom, més fresca que a la ratllada, amb més humitat, això sí, i el que dèiem, aquests valors de 31, 32, fins i tot superant lleugerament aquests 32 cap a l'interior de l'illa, més baixes en el cas de Palma, amb aquest embat que frenava bastant la temperatura. Però hi ha els 30 ja a Ciutadella i, en general, aquests 28 a la resta de Menorca, sobretot cap a punts de l'interior, lleugerament inferiors a punts del litoral tant sud com també del nord, amb aquest vent marítim que bufava durant les hores centrals. Veiem les imatges del satèl·lit Meteosat i el que dèiem, el dematí encara amb restes d'aquests núvols alts, però a partir del capvespre anaven desplaçant-se cap al sud i deixaven una hora baixa en general marcat per l'ambient estirat amb aquesta absència d'ennigulades. Veiem les imatges previstes del mapa isobàric. I el que comentàvem, aquesta situació anticiclònica, aquest gran anticicló que per demà migdia s'ha d'anar acostant i fixeu-vos en vista a dilluns, situat cap en el sector occidental de França, ens agafa de ple aquesta línia frontal, no esperant que ens arribi. Per tant, tranquil·litat. I així ho reflexim amb aquests mapes, amb aquesta situació d'anticicló, amb aquest sol. Al dematí, qualque nigulat baix i pot bé, encara restes de qualque nigulat alt, poqueta cosa més, i pensant que la temperatura més a manco serà bastant semblant a la d'avui, valors de 28 a 30 graus podrien arribar ja demà en el cas de Menorca i a la mà, que comentàvem abans, situació molt tranquil·la, marejol, fins i tot mà arrissada, primeres hores de la jornada. En el cas de Mallorca, aquesta mateixa situació. Hi pot haver qualque boira, boirina, primeres hores, cap a l'interior de l'illa. Encara en restes de qualque nigulat alt, poqueta cosa més, després xerraríem d'un diumenge de cel estirat, ben feble, amb embat durant les hores centrals de la jornada, i aquestes temperatures màximes arribant als 32-33 graus, fins i tot de manera puntual es podrien superar en el sector centre i reier de l'illa de Mallorca. I també amb aquest cel destapat, qualque núvol baix a primeres hores i després el sol protagonista, temperatures que no canvien, màximes entre els 27, 30, 31 de manera puntual es podria arribar cap a l'interior de l'illa d'Eivissa. A demà, tranquil·litat, fixeu-vos, aquest cop de vent que no passaran de força 2, només cap a punts del quadrant de Cabrera podrien arribar a força 3, fins i tot qualque moment de força 4 xerraríem de marejol amb maró a punts del sud de la mà Balear. I abans de previsió, tranquil·litat amb vista dilluns, domini del sol, temperatures que no canvien, i tant dimarts com dimecres continuaríem amb aquest ambient ja, podríem dir pràcticament d'estiu o d'estiu, amb temperatures màximes que hem vist dimecres, dijous,
quedarien entre els 30, fins i tot freguien ja els 35 graus a l'interior de l'illa de Mallorca. Per tant, ambient d'estiu. Aquí ho deixem amb més fotografies. Que vagi bé.